Bueno, ens heu donat una idea. Jo crec que hi ha molt per pensar encara. És veritat que, no, que és molt difícil, és qüestió també d'anar provant, però que molts cops és, no, el nostre paper per aquesta vinculació, també crec que voluntària, no, amb després com hem, els llocs on hem de participar, també ens crea unes limitacions. I algun, si no teniu cap pregunta, jo vaig tirant. Bé, no sé si em sabré explicar gaire bé, però la setmana passada van sortir uns resultats d'unes competències bàsiques més relacionades amb temes domèstics o no sé, del dia a dia. I quan jo ho sentia a la ràdio pensava, ostres, m'agradaria saber d'aquests nanos a qui se'ls han fet aquestes proves, quins han anat al cau i quins no hi han anat. O... També hi ha un aspecte que també se'n va parlar en algun mitjà de... No és només l'escola qui contribueix en aquestes competències, sinó que també són les famílies, hi ha un tema de sobreprotecció o no. Però bueno, parlant amb la directora del meu centre, que porta el nen al cau, bueno, jo sóc mestra, perdoneu, té un nen que ara és claner, i jo li deia, és que m'agradaria saber realment aquests nanos, si els que han anat al cau, segurament ja estic convençuda que la majoria han tret uns resultats diferents als que... els que han, bueno, els altres, no? Llavors ja, bueno, per mi és claríssim que el fet de passar pel cau fa que puguis desenvolupar més fàcilment unes competències o unes altres, i això es nota en els alumnes o es nota en el dia a dia de l'escola i de la seva vida, però després hi ha el fet de jo com a mestra d'haver passat pel cau he desenvolupat millor o pitjor unes competències que si no hi hagués passat doncs, potser no les tindria. I una manera de treballar o de pensar que m'està influint amb la meva feina com a educadora a l'escola. Llavors, ara he perdut el fil, però jo sé com a mestra, bueno, soc mestra de música, també soc secretària a l'escola, que aquesta manera de fer m'ha donat ganes de ser molt més participativa dins del claustre, bueno, i que se m'ha escoltat, també treballo en una escola bastant nova, que també tots hem format part del projecte, però crec que hi ha, i veig aquí, cal obrir la formació als mestres, no sé si per aquí o per allà, podem arribar a l'escola a través d'aquest camí, no? Els mestres, bueno, almenys on jo treballo, ens apuntem a la tira de formacions, no? I en quant a com podem influir també amb l'organització de les escoles. No sé, he dit moltes idees, no sé si m'he explicat, però hi ha un tema d'organització, un tema de treball, d'implicació dins de l'escola en si, no? No del treball a l'aula, sinó del treball en conjunt. A mi m'has fet pensar perquè jo he estat 11 anys fent de mestra i vivia molt aquesta sensació que te n'adonaves que fent de mestra tot el que tenia a veure amb qüestions més acadèmiques doncs ens sortíem tots bé, però quan la qüestió que es tractava tenia més a veure amb qüestions de sociabilitat, de dinàmica de grup, de gestió de conflictes, hi havia una gran diferència entre els recursos que tu portaves si venies d'un agrupament i que estaves acostumat molt més a dinamitzar i gestionar grups que no mestres doncs amb una formació molt més acadèmica i centrada en la relació d'ensenyament-aprenentatge. I en aquest sentit jo me n'adono que jo vaig tenir un bagatge afegit, i ara ja no parlo del fet d'uns valors personals, etcètera, degut a l'escoltisme, sinó de recursos per fer de mestre i gestionar l'aula, que jo estic convençuda, bueno, que jo sé que altres persones que no venen d'una experiència en l'agrupament no tenen. I per tant, jo en aquell moment sí que em plantejava de, segurament, i mira, jo sóc, ara em tiro pedres a la teulada o em faig una reflexió, sóc professora als estudis de magisteri, doncs segurament en els estudis de magisteri hauríem d'aprendre, no?, i hauríem d'incorporar qüestions que es treballen en l'educació en el lleure i en la formació de CAPs, perquè són competències que després com a mestre et reconeixes com a molt útils i molt funcionals, i per tant jo en aquest sentit, no, vull dir, part de la reflexió crec que anava per aquí, també ens has dit altres qüestions, jo estaria totalment d'acord amb tu i en pensar què podríem fer des de les facultats de magisteri en aquest sentit.
Jo pensava en una trobada que vam fer fa poc sobre la difusió també del Tambali a les escoles, no? De tota la col·lecció Tambali. I segurament per coneixement, no? Els llibres de la col·lecció Tambali són llibres d'educació en valors que s'han anat treballant des d'escoltes i s'han tret diferents títols, no? Segurament des del coneixement que jo en tinc d'ells hem pogut aplicar moltes coses a l'escola, no? Si jo no els hagués conegut, no hagués sigut. D'aquí la necessitat també de que això pugui arribar a les escoles i que més gent pugui aplicar dinàmiques de grup, pugui aplicar moltes de les estratègies que allà s'hi proposen per, sobretot, treballar dinàmiques de convivència a les aules. Si algú més té alguna pregunta... Si no, si vosaltres també voleu, ara anirem tancant ja la taula rodona, quan l'Antoni doni el permís. I... Ara mateix, eh? Pots començar. Sí. Ara se m'acudia una cosa, en relació a això que dèieu de la relació entre l'educació en el lleure i l'escola, i com es poden influir, com poden col·laborar, ajudar-se i tal, no? I ara, això és una petita maldat que diré, perquè jo sempre he defensat que contra més col·laboració, més relació i tal, doncs millor. Però ara se m'acudia que hem de pensar que els nanos són els mateixos. És a dir, els mateixos que van a l'agrupament, al CAU, són els que ja van a l'escola també. És a dir, això no ho perdem de vista. Perquè segons quines coses poguessin pensar... hem de pensar que les fem pels mateixos clients, usuaris o nois i noies. I que també potser és possible que estigui bé que ells mateixos distingeixin entre un espai educatiu i un altre, que no tenen per què fer exactament el mateix. És a dir, si al final l'escola s'acaba semblant molt al CAU o viceversa, poder estarem perdent varietat, diversitat, etc. Això no treu doncs, que porti la idea prèvia, és a dir, que entre més col·laboració, etc., i això que es deia abans dels espais, dels equipaments escolars, que resulta doncs, que durant una colla de mesos a l'any i de dies a la setmana doncs, estan infrautilitzats i en canvi vosaltres doncs, esteu normalment en la precarietat doncs, de locals, d'equipaments, etc. No? Pensava en la possibilitat de generar projectes compartits, que per exemple, això que ara està tan de moda i que està en la millor tradició de l'escoltisme precisament, l'aprenentatge servei, no? Tot allò d'abans, de la bona obra, etc., doncs era aprenentatge servei, no? I que és interessantíssim, és a dir, i que tant ho poden fer les entitats de lleure com les escoles, i si ho fan juntes, com a treball de barri, de territori, etc., doncs fantàstic, no cal duplicar esforços. Però que tampoc no acabem confonent, perquè potser seria empobrir. Hi ha alguna paraula més? Berta, vols dir alguna cosa? Vols utilitzar algun tuit d'aquests? Bueno, si algú es queda amb les ganes de fer una pregunta i ara té vergonya, sabeu que aquí fora al sortit en farem una mica de pica-pica per poder acabar de conversar, si és el cas. Jo donaria per aquí finalitzar de la taula rodona, agrair molt la vostra participació, col·laboració i el repte també de poder reflexionar sobre no només sobre el sistema educatiu, el qual coneixeu, sinó també sobre el repte que tenim nosaltres, els escoltes, no? en aquest moment que se'ns presenta. Jo crec que el repte ara també l'entomem nosaltres, de ser prou capaces de poder agafar totes aquestes reflexions, traslladar-les no només en el si dels equips associatius, sinó també als propis agrupaments, i que realment això reverteixin unes accions de canvi, tenint en compte que la nostra tasca no ha de ser la mateixa que fa l'escola, com deia bé el Jaume,
tenint en compte que ha de ser des de la col·laboració i també sabent quins espais podem participar i què volem aconseguir amb aquesta participació. I també una de les idees que ens emportem no és sobre aquesta por o aquesta confiança que hem de, jo crec que hem de ser capaces de demostrar a l'escola i als pares que el nostre paper no només és important, sinó que som capaces de fer-lo i de fer-lo bé amb un, no, amb un projecte educatiu molt clar i per un país també que tenim bastant clar com volem que sigui a nivell educatiu. I no, no, anava a dir que molt bé, Berta, vostès. Jo diria que es toca, és el que toca. Jo només m'agradaria acabar amb unes paraules de l'Àlex quan ha dit que els escoltes estem en unes situacions i condicions privilegiades per inserir, intervenir en aquesta societat perquè sigui una mica millor. I em sembla que amb això ens hem de quedar i fer els esforços aquests de corresponsabilitat, de participació conjunta i d'intentar no perdre pistonada i seguir fent el possible per incidir en aquesta societat. Gràcies per haver suportat a tots vosaltres, crec que de totes maneres les cares que feu vosaltres han estat de força d'interès. A mi m'ha interessat molt el que han dit, però clar, soc del RAM i això m'agrada, però espero que vosaltres també, per tant, espero també que haguem tret bon profit de moltes de les idees que han sortit aquí. Gràcies per haver comptat fins ara. Gràcies. Gràcies.